Després d'un temps en desús a causa d'una avaria, el Museu Etnogràfic de Ripoll ha tornat a posar en funcionament la cambra d'anòxia, que a través del seu tractament permet l'eliminació dels insectes xilòfags i dels seus ous. El que fem és posar objectes orgànics, fusta, cuir, teixit, paper, el que sigui. Ho sometem a un tractament en el qual el que fem és introduir nitrogen en un nivell molt baix d'oxigen i, per tant, aquest nitrogen fa que surti l'oxigen. Quan tenim la cambra doncs, amb aquest nivell tan baix d'oxigen, garantim que passats aquests 21 dies, tant els corcs com les larves com els propis ous, que és el cicle que pot sobreviure un ou sense oxigen, moren. I, per tant, aquesta peça, un cop surt de la cambra d'anòxia, surt desinsectada amb la garantia que no hi hem aplicat cap substància, per tant, intervenim molt poc en l'objecte, però els resultats són molt positius. En aquests moments, la cambra està en funcionament i s'obrirà el dia 1 de juliol, passat el procés de desinsecció. Ara hi ha una part de les peces que ens han vingut dels museus de la xarxa de Girona, els museus locals de Girona. Hem fet diferents xarxes, alguna per museus, d'altres fins i tot per un ajuntament, el d'Amposta, i ara justament doncs, és una cambra col·lectiva de diferents museus. Acabat el cicle, la cambra tornarà a treballar per donar resposta a la demanda que ha rebut el museu. Ara, de moment, farem aquesta última al juliol, en farem una altra a l'agost, després ens aturem, després a finals de setembre en començarà una altra i després haurem d'aturar per fer el manteniment, per justament evitar doncs, això que es torni a espatllar i fer una mica una revisió perquè n'haurem fet, crec que 6 de seguides, per tant, convindrà un altre cop una revisió. El servei d'anòxia també s'ofereix a institucions públiques i privades, de manera que qualsevol interessat pot posar-se en contacte amb el Museu Etnogràfic per conèixer els detalls del procés i utilitzar-la si es creu precís.